Exacte, som aquí a Muros, a plaça Comte d'Empúries, amb tota aquesta gent a saludar, per favor. Bueno, i a tota la gent que mos veu arreu de les Balears, concretament la gent de Menorca, que ja vos he dit abans, per favor, no vos enfadeu, si no ho feim com toca, eh? La intenció és el que compta. Bueno, aquí tenim tota aquesta gent preparada. Veig que ja tenim una pasta feta i que tot van començant a fer aquests motllos, però el més important és saber els ingredients. Per tant, vosaltres estàveu atents, que ara vendré, perquè primer de tot, n'Ariadna, mos hauria de dir quins són els ingredients que han de menester per fer aquest pastisset de Menorca avui a Muro. Exacte. Ariadna, què han de fer? Anem a arrencar. Bon vespre a tots, aquí la teulada més jove, i anem a dir els ingredients per tots aquells que no heu pogut venir, si ho voleu fer des de casa, apuntau. Mireu, necessitarem per fer aquest pastisset de Menorca 500 grams de farina, 250 grams de sucre, 250 grams de saïm, 3 vermells d'ou, 1 o 2 culleradetes de ratlladura de llimona, sucre en pols, un bol, molles per fer els pastissets, una safata per enfornar, corró i un davantal, molt important. I primer de tot també, què hem de fer abans de cuinar sempre? Què hem de fer? Rentem molt les mans. Rentem molt les mans, que nosaltres ja ens hem fet netes abans. I abans jo xerrava, vine. Tu com t'anants? Jaume. Jaume, mem, què són els pastissets de Menorca? Els pastissets de Menorca són més o menys com els crespells. Ho ha dit beníssim. Has vist, eh? Però manco com els crespells de Mallorca, però no és la mateixa recepta, no és la mateixa recepta. Exacte. I per què se diuen pastissets, que no ho han dit? Explica-ho, Raül. Bueno, se diuen pastissets, jo no ho sabia, m'ho va dir a Carles, la nostra companya de Menorca, perquè en el motllo hi ha 7 formetes, no és vera? Sí, 7 puntetes. 7 puntetes. Nosaltres aquí a Mallorca no els tenim, els pastissets, i tenim aquests que són de 6, que són de crespell, però vaja, me lo manco. Va dir que també hi havia pasti 6 i pasti 8, així que nosaltres avui farem pasti 6. Anem a començar. Hem de començar per feines, que jo vull saber si aquests nins han estat atents. Primer de tot, què hem de posar, mem? Què hem de posar, primer de tot, mem? Qui m'ho explica? Huevos. Molt bé, però tot sou hem de posar. No, també el vermell. Molt bé, ja començarem. Posam els tres vermells. Vinga, jo ja me'n vaig cap allà. Veniu en jo perquè nosaltres aquí... Han separat les dues taules no per voluntat pròpia, sinó que s'han separat ells per edats. Jo no... Bueno, men, anem aquí. Qui me farà de pinxer? Tu, que nons? Joana, vinga, Joana. Has de posar només el vermell d'ou aquí. I la Clara aquí de dins. Just així. Estem en el carrer, reina, això no es cuina i guanya. M'entens? El que hi ha. Ara ho veurem. Ara hi haurà per tot, ja ho vull venir. Ai, per favor. La part nerviosa. Bueno, aquí fixeu-vos que tenim un poquet ja de la llimona. Vinga. Vinga, una altra. Penseu, molt important, que no heu de posar el blanc. Vinga. I per aquí de sa tenim 250 grams de sucre, light, tot. No heu de passar pena de res. Si estan grassos, em poden menjar. Tu mateix, ja, no res que fer. Bueno, vinga, jo, tu posa-li vermell, que jo li reia el sucre. Vinga, qui posarà la mà aquí? Ah, vinga, un qui posi la mà. Jo vaig... Vinga, Roma, vinga, tu. Tu m'hi has d'haver anat a cuina i guanya. Vinga. L'any que ve, dali, has de començar a mesclar. Què t'apareix tu? Molt bé, poc com és allà. I després necessitarem per aquí 250 grams de saïm, o seu, com diuen a Menorca, que també els haurem de mesclar aquí dins. I llavors hi posarem la farina. Vinga, jo me'n vaig cap allà. Ariadna, per aquí ja va en marxa la cosa. Ja va en marxa. També estem fent la mescla, aquests 3 vermells d'ous amb el sucre. Molt bé. I ara posarem... El saïm, no? El saïm. Vinga, jo. Fem una cosa perquè... I després la farina. Clar. I després ja podrem començar a fer aquest pastisset. Sí, ja està marcat aquí. Dali. Exacte, important que dins, Jaume, que primer... Ha de sortir la pasta. Aureu, tu. La pasta, important que surti uniforme. Mira, jo vaig per aquí, veniu cap aquí, perquè ja n'hi ha que els han d'avançar. Bona nit, com estàu? Bé. Bé, com ha quedat això? Bé. Més o manco bé, no? Bé. Vinga, ara no ho deixem per aquí més, que no omplis la palangana. Vinga, aquí els he deixat uns que van avançant, els altres que fan la massa. I... Ara veurem, mem, Ariadna, agafa el toc, dut-ho-no tot, perquè si no, així... Nosaltres, Ariadna, fem una cosa, mos quedem aquí fent la recepta, no? I després tornem amb aquests pastissets de Menorca des de Muro,
I després us contarem alguna historieta d'aquest campanar que tenim aquí darrere de Muro. Ara tornem, que vagi bé.